Entre maig i juny podrien estar enllestides les obres dels pavellons esportius que estan en fase de condicionament. Així s'hi ha compromès l'alcalde Rubén Guijarro durant la visita al poliesportiu de Llefià que ha fet amb la presidenta de la Diputació de Barcelona, Núria Marín. Uns treballs amb què tant Badalona com la Diputació han invertit 3,5 milions d'euros. Marín ha visitat abans la ciutat de Sant Adrià. Entre altres qüestions, s'ha parlat de com s'abordarà la rehabilitació de la masia de Can Rigalt. Bona nit, repassem els titulars. Aquest mes d'abril arriba a Badalona i Santa Coloma el nou servei de bicicleta metropolitana amb bici. És una aposta de l'àrea metropolitana per una mobilitat més sostenible al Barcelonès Nord. Abans de l'estiu també s'implantarà a Sant Adrià. En cultura parlarem del festival Blues i Ritmes, que enguany compta amb les xifres més altes d'assistència, segons els seus organitzadors. El texà Alejandro Escobedo l'ha inaugurat amb el seu rock alternatiu i l'ha seguit The Harlem Gospel Travelers per a tots els públics. I el Joventut cedeix en el derbi català a la pista del Barça. Va anar sempre a remolc i el partit es va trencar en el tercer quart. Ellenson no va jugar per una lesió a les cervicals, una lesió que en principi no és greu. Són dilluns 27 de març. Comencem amb el Badalona Notícies. Avançàvem en portada. L'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro, s'ha compromès a que els pavellons esportius que estan en obres estiguin enllestits quan acabi la temporada, la qual cosa seria entre el maig i el juny. L'alcalde n'ha parlat durant la trobada amb la presidenta de la Diputació de Barcelona, Núria Marín, amb qui han visitat el poliesportiu de Llefià, que va patir una gran remodelació per la Copa del Rei. Rubén Guijarro ha recordat que s'han invertit 3,5 milions d'euros als equipaments, dels quals 1,5 milions de la Diputació. Estem aquí a Llefià i és una realitat. Les obres també s'han dut a terme a 5 pavellons més i la idea és que vagin de manera gradual i amb això estem en consonància amb les entitats per tal de no aturar l'activitat esportiva, fer les obres mentre aquesta i fer aquesta convivència i acabar la temporada amb aquests 6 poliesportius, per fi, després de més d'una dècada sense inversió a la ciutat, perfectament arranjats. La Diputació de Barcelona ha invertit molts diners en aquesta ciutat i nosaltres finalitzem el mandat, estem a punt d'unes eleccions municipals i també d'unes eleccions que tindran conseqüència a la Diputació de Barcelona. Per tant, pensem que ara no és moment de parlar dels projectes que vindran, sinó que haurem d'entomar el pla d'actuació i les inversions en el següent mandat. Abans de visitar el barri de Llefià, Marín ha estat a Sant Adrià amb l'alcaldessa Filo Cañete, amb qui han parlat de les inversions en patrimoni que la Diputació està fent en aquesta ciutat i de com s'abordarà la rehabilitació de la masia de Can Rigalt, just al límit amb Badalona. Els treballs de descontaminació de la platja del litoral a Sant Adrià de Besòs, just davant de les Tres Xemeneies, començaran aquest mes d'abril. La previsió és que s'iniciïn després de Setmana Santa i s'espera que els treballs puguin acabar a finals del mes de juliol. Així ho ha manifestat la mateixa alcaldessa de Sant Adrià, Filo Cañete, qui assegura que el projecte elaborat pel Ministeri de Transició Ecològica i l'Agència Catalana de l'Aigua ja ha rebut el vistiplau perquè es pugui tirar endavant. Si tot està en marxa, a l'abril veurem ja l'inici d'aquestes obres i possiblement al juliol hi ha la platja oberta. Ens hauria agradat poder tenir tota la temporada de l'estiu, però els procediments, les normatives, les necessitats de diferents licitacions, projectes, requeriments, contrarrequeriments, tot això és un procés que s'ha necessari, que s'ha allargat en el temps, però creiem que ja és una realitat. En clau política, el PSC de Badalona ha presentat la seva llista completa per a les eleccions municipals, amb la novetat de Rocío Mateos, presidenta de la Federació de Dones, i l'absència de Jordi Sobirana, regidor d'Units. La llista presentada divendres s'ha aprovat per unanimitat. Mateos anirà en quart lloc i com a independent.
L'activista ha explicat que és una decisió molt meditada i que ha decidit fer aquest pas en considerar que és una oportunitat per millorar la ciutat des de dins del govern, liderant una de les àrees de govern en cas que els resultats de les eleccions siguin favorables. Un altre dels canvis de la nova candidatura és l'absència de Jordi Subirana, d'Units, actual regidor de l'àrea d'Espais Públics. Cristian Carneado, regidor de Seguretat Ciutadana, ocupa el cinquè lloc, seguit d'Andrea Zapata, regidora de l'àrea de Joventut. Les primeres tres posicions es mantenen tal i com ja s'havia anunciat en les últimes setmanes. En primer lloc, l'actual alcalde Rubén Guijarro, seguit de Teresa González, responsable de Territori, Habitatge, Esports i Salut. El tercer lloc l'ocupa Fernando Carrera, qui va ser número 9 de la candidatura de Manuel Valls a Barcelona l'any 2019 i que va renunciar a finals d'octubre a la plaça de regidor del grup de Ciutadans a Barcelona. I Esquerra Republicana, el Barcelonès Nord, uneix esforços de cara a les eleccions municipals. L'accés a l'habitatge, la seguretat i el desenvolupament del P1 de les Tres Xemeneies són per als republicans els grans reptes d'un territori, afirmen, ple de dèficits. Aquest dilluns han teixit aliances en una reunió a Badalona. Els candidats d'Esquerra Republicana de Badalona, Santa Coloma de Gramenet i Sant Adrià de Besòs han volgut posar en comú projectes que afecten tot el territori. El més important, el desenvolupament de les Tres Xemeneies, un projecte que per Esquerra ha de servir de dinamització econòmica, urbanística i industrial i acabar amb les mancances del territori. Relligar de tot el coneixement que genera els tres municipis, a Can Ruti, a Torribera i també doncs, a la UPC a Sant Adrià. No? En definitiva, hem de convertir aquest territori en un territori puntal. Que té unes desigualtats molt grans en comparació amb altres, com el Baix Llobregat. Per tant, Esquerra Republicana tenim clar que els tres municipis hem de treballar com si fóssim una comarca i creiem que és una cosa que portem que altres partits no ho poden fer. Més enllà de les Tres Xemeneies, han posat sobre la taula temes com la millora de la mobilitat, tant en metro com en tramvia, entre els tres territoris. Des de Santa Coloma, Gabriel Rufián assegura que els republicans volen tornar a les ciutats als veïns apostant per temes que fins ara eren patrimoni d'altres partits. Parlarem de coses que potser els nostres rivals polítics consideren que són coses seves, com podria ser la seguretat. L'Àlex ha parlat de mobilitat, però nosaltres hem parlat de seguretat sense cap mena de mania. Crec que ningú ha de jugar amb la por de la nostra gent. A Santa Coloma té un problema de seguretat que hem d'abordar i que si volem representar la nostra gent hem de parlar. En aquest sentit, Rufián ha explicat que es treballarà per millorar la coordinació entre els Mossos d'Esquadra i les policies locals. Canviem de tema perquè aquest diumenge la Guàrdia Urbana de Badalona ha aixecat un acte contra el Partit Popular per la instal·lació d'una carpa al passeig marítim sense permís d'ocupació de la via pública. Tot i que el PP es defensa al·legant que va registrar la petició per muntar-la, des del govern municipal assenyalant que la sol·licitud es va fer dissabte, dia no hàbil. Per aquesta raó, diuen, la tramitació del permís encara no s'ha dut a terme i la seva validesa començaria avui dilluns. El PP, per la seva banda, detalla que el partit sempre demana els permisos corresponents i que fins ara no havien tingut cap problema. Acusen el consistori de no tramitar mai les seves sol·licituds, tampoc quan ho han fet amb antelació. El govern assevera que les peticions fetes dins del termini sempre responen i que en el cas del PP la instal·lació de carpa sense llicència s'ha repetit en diverses ocasions al llarg de les darreres setmanes. La intervenció de la Guàrdia Urbana d'aquest diumenge ha conclòs amb l'obertura d'un expedient administratiu que comportarà una multa pel partit. A més, ahir el PP va instal·lar una segona carpa al GORC que podria acabar sent sancionada pel mateix motiu. Més successos. Els Mossos d'Esquadra han detingut també ahir una persona sota els efectes de substàncies estupefaents per trencar els vidres d'una desena de cotxes al barri de Canyador, entre els carrers Pompeu Fabra i Occitània. La Guàrdia Urbana s'està posant en contacte amb els propietaris dels vehicles afectats. I una operació conjunta dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil ha desarticulat una organització criminal que construïa embarcacions d'alta velocitat per introduir haixix a Catalunya des de l'Àfrica. El 14 de març, els cossos policials van fer 11 entrades a diversos municipis, entre els quals Sant Adrià de Besòs. En total s'han detingut 13 persones per pertinença a grup criminal i tràfic de drogues. La banda col·laborava amb empreses nàutiques legals que els facilitaven el material necessari per fabricar les narcollanxes. També blanquejaven els diners provinents de la droga a través d'aquestes empreses.
Tanquem plana de successos i canviem de tema, perquè l'àrea metropolitana aposta per una mobilitat sostenible al Barcelonès Nord amb la implantació del nou servei de bicicleta metropolitana Ambici, un model de mobilitat que es va posar en marxa fa 2 mesos als municipis del Baix Llobregat i que aquest abril arriba a Badalona i Santa Coloma. Abans de l'estiu també estarà a Sant Adrià. Posar a l'abast de la ciutadania nous models de mobilitat sostenible per fer front al canvi climàtic i reduir els nivells de contaminació a les ciutats del futur. El sistema Ambici és la resposta que des de l'àrea metropolitana de Barcelona engeguen per connectar les ciutats del Barcelonès Nord i permetre als veïns i veïnes de Badalona moure's per la seva ciutat. Els veïns i les veïnes de Badalona puguin moure per tot el seu territori en bicicleta, pues, per fer les seves gestions, per la mobilitat obligada, per anar a treballar, per anar a estudiar, per l'oci, per la família, però també per poder connectar-se amb el transport públic. Però també es podran connectar amb altres ciutats del Barcelonès Nord. Es tracta d'una petició expressa del govern local que ha agraït el compromís per part de l'AMB per la mobilitat sostenible del municipi i la seva inversió de 7 milions d'euros provinents del fons Next Generation. Pel que fa al pressupost local, l'Ajuntament destinarà 375.000 euros anuals per consolidar el projecte. L'alcalde de la ciutat, Rubén Guijarro, ha assegurat durant la presentació de l'Ambici a l'estació instal·lada al metro de Llafià que la ciutat deixa d'estar aïllada amb la posada en marxa d'aquest sistema. Badalona és una ciutat que ha deixat d'estar aïllada, que s'ha pogut tornar a recuperar, a teixir aquestes complicitats necessàries en totes les administracions supramunicipals per tal de tenir les millors relacions i sobretot tenir realitats com són avui el que presentem, aquest sistema de l'Ambici. Badalona ha instal·lat 12 estacions d'Ambici de les 31 que està previst que estiguin operatives un cop s'engegui el servei. A més, el Barcelonès Nord comptarà amb 3 estacions d'intercanvi abans de l'estiu, quan més de 500 bicicletes comencin a circular pels carrers dels 3 municipis. L'AFA, Lola Anglada, demana més civisme perquè els gossos no vagin sense lligar a les zones d'esbarjo del parc de Can Soler i Calarnús. És una demanda de les mestres de l'escola que se senten desemparades i indefenses, diuen, davant algun petit incident causat per gossos deslligats. L'alumnat del Lola Anglada utilitza 2 espais propers a l'escola per jugar i fer activitats a l'exterior des de 11:15 del matí fins a les 12. Des de l'AFA asseguren que en una de les zones on hi ha una tirolina, un gos deslligat va saltar sobre un infant fa unes setmanes. No va passar res, però els va fer saltar les alarmes i ara reclamen a l'Ajuntament que vetlli perquè els ciutadans lliguin els gossos i compleixin amb les ordenances. De fet, han demanat més presència policial en les hores puntes. S'han interessat, han vingut, han parlat, sí que han vingut, però no han donat la resposta eficient que demanava l'escola. Només demanem que el parc, que és un entorn privilegiat per les escoles, no només del parc, sinó també sabem d'escoles properes que fan ús per desenvolupar el seu projecte escolar, això, que aquest compliment i que aquest respecte pel civisme faci possible que l'entorn del parc sigui un entorn segur per als nostres infants. Insisteixen que es tracta d'una situació que veuen des de fa temps. Els sorprèn també que passi a pocs metres d'un pipicant que tenen just a l'entrada del parc. I és que justament aquesta és l'àrea on està permès que els gossos vagin deslligats. Més temes. La zona de bany per a gossos repetirà ubicació a la platja del Patí de Vela. Ho té previst la regidora de Medi Ambient i Benestar Animal, que també apunta que l'espai no s'ampliarà perquè l'estiu passat no es va superar l'aforament, tot i omplir cada dia. L'única novetat prevista a la platja per a gossos serà una dutxa pròpia per als usuaris i les seves mascotes. La platja per a gossos es va estrenar com a prova pilot l'any passat al darrere de la piscina Mireia Belmonte. Segons dades municipals, va comptar amb 3.000 usuaris durant l'estiu. El fet que hi fessin estades curtes, tot i que continuades, va propiciar que una certa fluïdesa que va fer que no es depassés l'aforament. És per aquest motiu que la platja per a gossos es mantindrà igual. La seva obertura es preveu per a principis de juny, quan comenci de manera oficial la temporada de platja. Pese a que la playa tiene una capacidad de unas 80 personas con 60 perros, más o menos, y durante todo el día prácticamente estaba llena, nunca superamos el aforo porque la gente que hace uso de este tipo de servicio es gente que viene y va de forma muy rápida. El máximo de estancia son en torno a 2-3 horas, no están todo el día con el animal en la playa. Por tanto, nunca llegamos a superar el aforo, de ahí que, teniendo estos datos, hayamos decidido no ampliar porque hemos visto que es suficiente.
El roquetex Alejandro Escobedo ha engegat dissabte la nova edició del festival Blues i Ritmes. L'ha seguit la banda de Harlem Gospel Travelers, que han ofert un espectacle dirigit a totes les edats. L'organització destaca que la d'enguany està sent una de les edicions amb les xifres més altes d'assistència. Ho atribueixen a la consolidació del festival, que atrau públic que sovint no coneix els artistes del cartell. Alejandro Escobedo va tornar al Blues i Ritmes després de 6 anys. Ho va fer amb un concert dedicat a les cançons d'Ian Hunter, considerat una eminència del rock britànic, i a la banda que va liderar durant els anys 70, Mott the Hoople. Per això no va pujar sol a l'escenari, sinó acompanyat de The Rant Band, el grup que durant 15 anys ha tocat amb el mateix Hunter. Escobedo explica que el concert que ha portat al festival és una celebració de la temporalitat de la música rock. These songs are so good that... Les cançons són tan bones que crec que interpretant-les les hem apropat a molta gent. Gent jove que potser no ha conegut Mott the Hoople i gent gran que encara s'aferra a aquesta música. Han estat venint als concerts, especialment aquí a Europa, on els fans són molt entregats. Fins ara hem tingut una molt bona resposta al públic i estic molt feliç i em sento molt honrat de poder fer això. I'm very happy and I'm very proud and honored to have been able to do this. Dissabte es van vendre gairebé totes les entrades i diumenge, amb l'actuació de The Harlem Gospel Travelers, es van exaurir. La banda novaiorquesa va oferir un espectacle familiar que era, precisament, una de les novetats del festival. Davant l'èxit, l'organització es planteja mantenir el format en les properes edicions, tot i el repte que suposa. És un repte, buscar artistes que s'ajustin una mica a les especificitats del Blues i Ritmes, que és aquesta... artistes que no hagin vingut gaire aquí, o com a Harlem Gospel Travelers avui, que no hagin vingut mai, amb una alta exigència artística, i que a més puguin fer un concert per totes les edats. Però bueno, assumim el repte encantats, i si agrada la idea, doncs la intenció és repetir-ho cada any, i tant. El festival clourà el cap de setmana vinent amb dos concerts més que es preveu que tornin a omplir el Margarida Xirgo. Divendres, els germans Kitty, Daisy i Lewis oferiran una barreja de swing, blues, country i rock and roll. Un concert molt esperat que inicialment estava programat pel març del 2020 i que està a punt d'esgotar les entrades. I és que ja se n'han venut prop de 400. Dissabte serà el torn de North Mississippi All Stars Duo, que posarà punt final a la 34a edició del Blues i Ritmes. El documental En trànsit, produït per Badalona Comunicació i que narra la realitat dels assentaments, ha estat la primera obra audiovisual que s'ha visionat aquesta tarda a la sessió inaugural del Persona, al Festival Internacional de Cinema i Drets Humans de Molins de Rei. La programació inclou llargmetratges de diversos països, que fins a l'1 d'abril es projectaran al Foment Cultural i Artístic d'aquesta localitat del Baix Llobregat. Els organitzadors han triat En trànsit perquè es tracta d'una producció catalana de qualitat que fa valdre el cinema de proximitat i que s'ajusta perfectament als temes que són l'eix central del festival, la defensa dels drets humans i els drets dels migrants i refugiats. El documental, dirigit per Ferran Grau i Núria Rodríguez, amb la producció executiva de Josep Vinyeta Balcells, mostra la duresa de la supervivència quotidiana de les persones que malvivien a la nau industrial del Gorg, la qual va ser destruïda per l'incendi del 9 de desembre de 2020, que va costar la vida a 5 persones i va provocar més d'una trentena de ferits. Bé, obrir nosaltres aquest festival és una oportunitat, és un altaveu per poder explicar la nostra denúncia, poder traslladar a l'audiència i més enllà el que nosaltres ens vam donar compte aquell dia que gravàvem i estàvem a Badalona, que era que hi ha una gent que està atrapada entre dues realitats, una que és allà on han nascut a l'Àfrica i l'altra és la realitat que es troben aquí quan arriben, que hi ha una administració que només els hi posa traves i que no poden accedir a drets bàsics com pot ser la vivenda, la nacionalitat o poder ser part de la societat on volen entrar. El Festival Persona celebra enguany la seva primera edició i agafa el relleu de la Mostra de Cinema i Drets Humans que s'ha fet fins ara a Molins de Rei. El Festival Persona està organitzat pel Centre Experimental de la Cinematografia i les Arts Audiovisuals de Catalunya i l'Ajuntament de Molins de Rei.
Arriba la primavera al Centre Cívic de la Vila amb l'exposició Bestial elaborada pels petits de la Llar d'Infants Rialles. Es tracta de la tercera edició d'aquesta activitat que fomenta l'esperit creatiu entre els més menuts. Es va inaugurar divendres i es podrà visitar durant una mica més d'una setmana. Els artistes tenen entre 2 i 3 anys. Són petits, però la seva imaginació és inacabable. Per la Llar d'Infants Rialles és molt important connectar el món artístic a edats primerenques perquè els permet explorar, experimentar i desenvolupar-se d'una forma integral. La imaginació i la llibertat de pensament davant de la manipulació amb els materials és el màxim objectiu davant d'aquestes activitats. Hem de pensar que un infant petit, quan té la possibilitat de crear, manipular, inventar, la seva imaginació vola. I això, amb aprenentatges posteriors, li servirà. És una base per als possibles aprenentatges i tot el que li vindrà més endavant. És una experiència molt positiva pels alumnes, que han gaudit durant els 2 dies que han creat les diferents obres d'art. Ho van fer dividits en 2 grups, a un taller cedit per l'Associació de Veïns de Dalt la Vila, amb ajuda de l'artista Judit Temis. Van començar amb el pinzell en mà, però al final la creativitat va fer que els més petits fessin ús de les mans, els peus i la resta del cos amb tota mena de colors. Ens trobem bàsicament al món del color, perquè quan entres és uah, uah. O sigui, és el que diu tothom quan entra. Ostres, quin colorido, no? Quina alegria, quina vida. És de cop un local com aquest, que sol ser bastant fred, que estem acostumats a veure 4 quadres, allò que pengen i posen, veure un muntatge, perquè això és un muntatge, amb tant de colorido i amb tanta exuberància de tot, doncs, esclar, sorprèn molt a la gent, no? Perquè de cop és molt càlid. Sembla, és molt càlid i molt primaverenc. Ara ho han pogut presentar en societat i la sala d'exposicions del Centre Cívic de Dalt la Vila s'ha convertit en una mena de bosc amb fauna i flora ben pintoresca amb la Bestial. És una mostra oberta a la ciutadania de dilluns a divendres fins al 4 d'abril. Supermercats Condis patrocinen els esports. La penya no va tenir cap opció dissabte en el derbi contra el Barça i va perdre 87-71 en un enfrontament en el qual sempre va anar a remolc. Els verdinegres van aguantar el primer quart, però després ja va ser un monòleg pels de Jassi Gavicius. Liderats per Satoranski amb 19 punts i 27 de valoració. El Barça va agafar 17 punts d'avantatge ja al tercer quart, que va ser definitiu. La penya va notar pràcticament els mateixes cistelles de 2 que el Barça, però, curiosament, els verdinegres van llançar fins a 30 vegades més, perquè van fallar molt. A més, els blaugrana van arrencar amb una sèrie de 3 de 17 en triples, però quan van començar a notar els tirs lliurats, va ser quan la diferència va créixer. La mala notícia, a banda de la derrota, és la lesió d'Ellenson, que té una cervicàlgia traumàtica que li va impedir anar al Palau Blaugrana. El seu lloc el va ocupar Okeke. El nord-americà es dubta per jugar dimecres contra el Lietkabelis lituà en l'última jornada de l'Eurocup a Badalona, on la penya s'hi juga al liderat del grup. La baixa d'Ellenson la va aprofitar Brochanski, que per fi va fer un partit correcte, però ara queda que faci un gran partit que ajudi a l'equip a guanyar. Els verdinegres perden la 5a posició, que va a mans de l'Unicaja de Màlaga, que va superar el Betis en el derbi andalús. La part negativa és que els aficionats de la penya, que van anar lliurement al Palau Blaugrana, no van poder lluir samarretes i bufandes del Joventut, perquè el club blaugrana ho prohibeix, tot i que per llei no podia fer. I en futbol, el Badalona Futur desaprofita una altra oportunitat per situar-se a la zona alta de la classificació i cau per 3-2 al camp del València-Mestalla. Els escapulats van obrir el marcador, però els hi van remuntar el partit a la segona meitat. Un cop més es va repetir el guió i el Badalona Futur va marxar sense puntuar d'un partit on va fer mèrits per aconseguir-ho. La sortida escapulada no va ser bona i als 4 minuts de joc els locals ja havien generat 2 ocasions clares per marcar. Així i tot, el conjunt d'Oriol Alsina es va refer i en el minut 20 va obtenir el 0-1 gràcies a una diana de Fran Carbia. Amb aquest marcador es va arribar al descans, amb un Badalona controlant la situació. Però la sortida del segon període va ser molt dolenta, ja que en només 9 minuts el filial del València va assolir 2 dianes amb un doblet de Marí, que va capgirar el resultat. Malgrat el contratemps, els escapulats van reaccionar i Peque Polo, tot seguit,
va tornar a empatar el maig. En els darrers instants de l'enfrontament, el Badalona va desaprofitar una ocasió immillorable per fer el 2-3 i va veure com en el temps afegit, en concret en 92, el Mestalla resolia el partit a favor seu, deixant el definitiu 3-2. Hem jugat contra un dels millors rivals de la categoria, hem fet una primera part esplèndida, crec que hem fet 10 minuts dolents de la segona part, que ha sigut el que ens ha condemnat. Tot i això hem pogut reaccionar i amb el 2-2 hem tingut els 20-25 últims minuts que crec que han sigut per nosaltres, generant alguna cosa de gol. L'última jugada abans que ens fessin el gol ells, doncs són tres ocasions molt clares de gol, molt clares, i que hagués sigut la sentència del partit, i ens trobem amb això, no? Al final tenen un nivell i una qualitat individual molt, molt important i ens anem sense cap punt. Amb aquesta derrota, el Badalona Futur es queda a 4 punts del descens directe i a 2 de la promoció de descens. A la pròxima jornada rebrà la Penya Deportiva d'Eivissa, a l'estadi municipal. Serà diumenge a les 12. I aquest cap de setmana el passeig marítim es va omplir de runners que van participar en la cursa Ponle Freno. Més de 2.800 persones van participar en aquesta primera parada del circuit de curses Ponle Freno, un total de 9 curses presencials i una virtual que busquen enviar un missatge clar: la prevenció a la carretera. I és que l'objectiu principal és conscienciar la població per intentar evitar futurs accidents de trànsit. En el que portem de 2023 s'han registrat 33 víctimes mortals per accident de trànsit a la xarxa viària interurbana de Catalunya. En l'edició d'enguany se celebrava el 15è aniversari d'aquesta cursa i la recaptació anirà destinada a la Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física. La pròxima cursa del circuit Ponle Freno serà el pròxim 14 de maig a Saragossa. Y tiene muy buena recepción por parte de los ciudadanos porque es la suma de deporte, de pasarlo bien entre amigos, familiares, para correr. No es un ambiente totalmente competitivo y además hay una causa por detrás. He tenido algún accidente de tráfico yo, pero bueno, se quedó en un susto, pero que el riesgo lo tenemos todos. Así que ponle freno. Amb aquesta cursa posem punt final a l'informatiu d'avui. Després del temps, l'esport. Gràcies per la confiança i fins demà. Bona nit.